Doncs són xinesos. Xinesos de cantonesos. Tot i que també el mandarí és oficial, és el mandarí és ahí, no? És oficial a la Xina. Llavors, del 10% que queda, hi ha una part que són dones filipines i indonèsies que van allà a treballar a la llar, a la Xina, que és on està, i que els diumenges es reuneixen totes als carrers, als parcs, les veieu pentinant-se, menjant, fent pícnic, tot el diumenge. I després l'última part és occidental. Occidentals hi ha pocs, i aquests occidentals bàsicament són els que treballen a les empreses internacionals que hi ha allà, les internacionals. Hi ha un color que encara queda de l'època colonial. Llavors, per últim, jo penso que abans de bàsicament anar a dinar, el que podeu fer és anar a la part sud de l'illa, a un lloc que es diu Stanley, que és un mercat molt gran, molt, molt gran, on hi trobeu totes les gandes que necessiteu. Tenen preu a tope. A tope. Vull dir, és una cosa, és com un basar enorme, on podeu trobar qualsevol cosa, a més podeu regatejar i bàsicament fins i tot us paguen per comprar. I abans d'arribar allà, es ve d'una curiositat molt guai, que és que hi ha un poble que es diu Red